A l'Aliança per l'Aigua hem realitzat una ecoauditoria de l'aigua a la comunitat educativa, amb l'objectiu de fomentar pràctiques més sostenibles a les escoles. Gràcies a aquesta iniciativa, l'alumnat ha realitzat un anàlisi detallat de l'ús de l'aigua a les instal·lacions escolars, recopilant dades exhaustives i examinant cada aspecte del consum d'aigua a l'escola. Han investigat l'origen de l'aigua a l'escola i han avaluat si se'n fa un ús adequat a través de la investigació i el diagnòstic. En l'ecoauditoria s'han identificat totes les àrees on es fa ús de l'aigua, com ara les cuines, els banys, els gimnasos, l'hort o els laboratoris. Mitjançant entrevistes de direcció i el personal de manteniment, s'han abordat qüestions relacionades amb la reutilització de l'aigua i la problemàtica de la sequera a Eivissa. Durant el procés, s'han verificat quins són els sistemes d'estalvi que s'utilitzen al centre i s'han detectat les àrees on es consumeix més aigua, amb l'objectiu de cercar maneres d'optimitzar-ne el seu ús. L'activitat conclou amb un balanç del consum d'aigua a l'escola, comparant-lo amb un ús eficient i sostenible d'aquest recurs al centre, així com amb propostes i recomanacions per millorar-ne el seu ús. L'objectiu és estalviar aigua i educar la comunitat educativa sobre la importància de conservar aquest recurs vital.